Avui cuinarem la meva germana Mireia i cuinarem crepes, que és un menjar molt bo i senzill. I que l'acostumem a fer molts diumenges quan no sabem què sopar. I els ingredients són: Cuando me siento bien, la sartén no se pega, me sale la tortilla redondita, perfecta. El frío es una excusa para abrazarte más. Si la casa está muy sucia, nos vamos a un hostal. Me siento bien, la música me inspira, merengue, bachata y tu voz de dormida. Con 4 palabras te hago una poesía, enciendo la noche y alargo los... Bé, ara que ja tenim tot preparat, comencem la recepta. Primer aboquem el got de farina al bol, tot. Seguidament la llet. Jo vaig remenant i tu vaig afegint. I ara afegirem l'ou. Ja? Sí. I una mica de sal. Aquell tot ben barrejat. Vine, vine. La sal. Si veieu que queden grumets, grumitos, podeu fer servir la batidora. I si veieu que queda espès, podeu afegir una mica més de llet. Ja està. Vale. Judit, vés escalfant la paella amb una mica de mantega. Ara fem un tros de mantega i la col·loquem, l'estenem per la paella, o sigui la crepera, perquè no s'enganxi la massa. Que ens vam comprar especialment per fer crepes. Crec que això ho passaré per la batedora, perquè han quedat... Llavors comença a estendre. Quan està més calent, perquè ara acabo d'encendre. Ho batré una mica perquè han quedat molts. I hem de tenir preparat els plats per quan acabem, haurem de ficar el crep amb el que vulguem ficar dins, llavors ha de tenir preparat. Mentre la Mireia acaba de remenar i de batir bé la massa i això s'acaba d'escalfar, jo preparo els plats i girar. Ara que ja tenim escalfat i amb la mantega, agafem la massa amb un cullerot i l'estenem de manera que quedi tot repartit. I mentrestant, la Mireia... Això es fa perquè s'extén, o sigui, es faci gran i després sigui més fàcil de treballar. Tira més. Més massa? Sí. Perquè si queda massa fina, però també hem de vigilar que no quedi massa gruixuda. Per aquí. Vale. Ara, quan la tenim bé tota extensa, repartida per la... Extesa, repartida per la paella, la deixem que es vagi fent la part de baix. I quan ja estigui més o menys feta, que no estigui així crua, líquida, li podem donar la volta i que es faci l'altra part. I com sabeu que està feta? Doncs perquè pels costats, per les vores, es comença a veure que està... Són 2 minutets, més o menys. Sí. Ja va. Quan veieu que aquesta part ja està més compacta, que això vol dir que ja està fet, li donem la volta. Ara ve el moment clau, a veure... És que necessito una altra, sí, ja està. Una. 2, 3. Perfecte. Ta-txan! I veieu que aquí ja està més torradet. Quina bona olor que fa, tinc una gana ja.
Però de qui el vols, dolç o salat? Jo dolç, sempre dolç. Amb Nutella. Tu? Doncs pues jo salat. Pernil dolç i formatge. Bueno, a la part dels ingredients hem ficat diversos complements que li podem ficar després, com pernil dolç, formatge, melmelada, Nutella... Però se li pot posar moltes més coses. Sí, plàtan, Sucre, llimona... Com veieu que aquí es van fent bombolletes, això vol dir que ja s'està fent. Pues el que dèiem, que es pot ficar el que vulguis. Jo ara aquest cop el vull salat i la Mireia dolç. I jo li ficaré pernil dolç i formatge i ella Nutella, no? Sí. Ja. Vale, això ja està fet, eh? Vull? Espera, baixo el foc. Perfecte. I jo li vaig posant aquí el formatge i el pernil. Complements. En recordeu-vos de tancar el foc, que si no comenceu a fer això i... Ha de ser ràpid perquè... perquè es desfaci... Així? Sí. Bueno, amb la quantitat que cada un vol. Després Les mans les tanca, tenim netes, eh? Es tanca així o així. I ja tenim... Ficar al mig. Tachan! Ja tenim el primer crep salat. Ja. Aquest és el segon crep, que és el dolç. Jo aquest li posarem Nutella. La Mireia. I el meu és aquest. Anda, però si no em queda de Nutella. Qui fa això de deixar-ho un pot buit? Ai, no sé. Doncs li posarem melmelada. Això segur que ha sigut tu. Així. I una combinació que queda bé amb la melmelada és el plàtan. Ficar... I amb la Nutella també. Sí, i trossos de plàtan per sobre. I el de sucre i llimona també és bo. Sílvia, quan facis algun crep, amb la nostra recepta ens envies una foto, eh? Molt bé. Perfecte. Bueno, ara és hora de Anem a provar-los, provar-lo, a veure com ens Vinga. sortim. És bons, com sempre. Té bona pinta. Boníssim! Adéu, Sílvia! Adéu a tots! Despertem dalt d'un pi com ocells a dins la nit.